La notificació electrònica, e-Notum. La notificació electrònica és la comunicació formal i personal del contingut d'un acte administratiu que es fa a la persona destinatària per mitjans electrònics quan aquest afecti els seus drets i interessos. En l'àmbit de l'Administració de la Generalitat, el sistema per practicar les notificacions electròniques és la compareixença de la persona interessada o del seu representant en la seu electrònica de la Generalitat de Catalunya, prèvia acreditació amb les seves credencials. Per regla general, la notificació dels actes administratius s'ha de fer preferentment per mitjans electrònics i, en tot cas, quan la persona interessada estigui obligada a rebre-la per aquesta via. E-Notum és la solució tecnològica adoptada per l'Administració de la Generalitat de Catalunya per efectuar notificacions electròniques que permet tant la creació i la consulta de la notificació per part de l'empleat públic com l'accés dels ciutadans. E-Notum crea i gestiona les notificacions electròniques, ja sigui per integració amb un sistema de gestió com a través del portal d'administració electrònica, PAE. La integració en un sistema de gestió d'E-Notum permet gestionar les notificacions electròniques de manera automatitzada i integrada. El portal d'administració electrònica, PAE, és una interfície que facilita als empleats públics accedir a diversos serveis de tramitació electrònica, com pot ser el servei de notificacions electròniques. Per accedir al servei de notificacions, heu de contactar amb l'àrea d'organització o assimilada del vostre departament perquè us facilitin el suport que necessiteu i perquè gestionin, si s'escau, l'autorització prèvia d'ús del servei i us donin d'alta com a usuari. Per accedir al PAE, cal que us identifiqueu amb les vostres credencials de GICAR o amb certificat digital. Un cop al PAE, per accedir al formulari de creació de la notificació, teniu dues opcions: l'accés directe, que trobareu al menú lateral esquerre del portal, o anant a l'opció de mòduls comuns de la barra de menús superior. Un cop seleccionada l'opció de crear una notificació, heu de seleccionar el formulari que us ha de permetre introduir les dades de la notificació. El formulari s'estructura en 7 blocs: dades de la notificació, dades de l'expedient associat a la notificació, dades de registre, dades de comunicació, destinataris, document de resolució i, finalment, documents annexos. Els camps d'emplenament obligat els trobareu assenyalats amb un asterisc vermell. En el primer bloc, dades de la notificació, trobareu, entre d'altres, el camp referència, on heu d'introduir un paràmetre que identifiqui unívocament la notificació, ja que després us serà útil per fer-ne el seguiment. El camp Títol, que ha de contenir una descripció curta de la notificació, es visualitzarà en el llistat de notificacions dipositades en la carpeta del ciutadà amb independència del nivell de seguretat de les credencials d'accés a aquesta carpeta, per la qual cosa us recomanem que no hi introduïu dades de caràcter personal que identifiquin el contingut de la notificació. Per últim, el camp Text, camp descriptiu on podeu posar un resum del que es notifica i us sortirà en el document d'evidència del dipòsit de la notificació. Per defecte, veureu que les notificacions s'envien amb la casella de verificació d'accessible sense certificat digital marcada. Això vol dir que, a banda d'accedir a la notificació amb certificat digital, el ciutadà o ciutadana també hi pot accedir amb el sistema de contrasenya d'un sol ús o bé amb l'ITCAT mòbil. Si desmarqueu la casella, sols es pot accedir al contingut de la notificació amb certificat digital. El camp Dies d'expiració estableix el termini de pràctica de la notificació, un cop transcorregut el qual la notificació es considera rebutjada. El termini preconfigurat és de 10 dies amb caràcter general, però en el cas que el procediment requereixi un altre termini, es pot configurar un termini diferent. Finalment, podeu marcar la casella de verificació Notificació enviada en format paper si, a més de la notificació electrònica, envieu la notificació per correu postal. Si és així, no és obligatori introduir un mòbil o una adreça electrònica per fer les comunicacions associades a la notificació. A més, en aquest cas, el camp Dies d'expiració es predefineix a 90 dies, termini al llarg del qual la persona interessada pot practicar la notificació. En cas que tingueu constància que s'ha practicat la notificació pels dos canals, recordeu que és vàlida únicament la primera notificació que s'hagi practicat. Quan es marca aquesta casella, el ciutadà o la ciutadana, no obligats a relacionar-se electrònicament amb l'administració, en accedir a la seva notificació, es troba amb l'opció de canviar de canal, de paper a electrònic. Tot seguit podeu introduir, opcionalment, les dades de l'expedient associat a la notificació.
són els camps d'expedient, tràmit i número de cas. Amb relació als blocs de dades de registre i dades de comunicació, el sistema està predefinit amb les dades informades en la petició de configuració del servei. Us aconsellem no modificar aquestes dades, atès que si n'altereu alguna, les haureu de modificar totes, ja que eNotum desactiva les predefinides. Tot seguit, cal que introduïu els destinataris de la notificació. Aquests s'integren en grups de destinació de manera que una notificació s'entén practicada si un sol membre del grup hi accedeix. Podeu crear tants grups com notificacions individuals vulgueu fer. El primer que es demana per introduir les dades dels destinataris és si el destinatari és una persona física o jurídica. Si seleccioneu persona física, heu d'indicar si l'identifiqueu amb el número del NIF, NIE o passaport. Tot seguit heu d'introduir obligatòriament el número, el nom i el primer cognom. Les dades de comunicació, número de mòbil o adreça electrònica, no són obligatòries en el supòsit que hagueu indicat que la notificació s'envia també en format paper, tot i que si voleu que el destinatari pugui accedir-hi sense certificat digital, cal introduir-ne almenys una. Si no heu indicat que la notificació també es fa en paper, cal que empleneu com a mínim un dels dos camps. Finalment, seleccionant l'opció Incloure destinatari, es crea, per al primer destinatari, un grup en el qual s'inclou el destinatari. Si voleu introduir més destinataris en el grup, heu de repetir els passos precedents. Si voleu introduir destinataris en un nou grup, cal que primer creeu el grup, seleccionant l'opció Nou grup destinataris. Si el destinatari és una persona jurídica, un cop heu introduït el CIF BAT, la raó social i un número de mòbil o adreça electrònica, teniu la possibilitat d'introduir una persona física vinculada i, aleshores, cal que informeu com a mínim el número de NIF, NIE o passaport, el nom i el primer cognom. Tot seguit, en el bloc Document Resolució, podeu introduir el document de resolució que voleu notificar. Per això, l'heu de seleccionar navegant per les unitats accessibles des del vostre ordinador. No us oblideu, un cop seleccionat el document, de prémer el botó Incloure resolució. En el cas que no es notifiqui una resolució, igualment cal que un dels documents s'adjunti com a document de resolució. eNotum us permet enviar addicionalment fins a 4 documents annexos a la notificació. Un cop hem emplenat tots aquests camps, ja podem enviar la notificació prement el botó d'enviament. eNotum us genera un missatge de confirmació i us adreça a l'opció de consulta de notificacions per esbrinar-ne l'estat. Tingueu present que la notificació sols es pot consultar quan està registrada i dipositada. Encara que des del PAE s'hagi creat correctament la notificació, no necessàriament es pot concloure que aquesta s'ha registrat i dipositat. L'evidència del dipòsit i registre es té quan es pot visualitzar a través de l'opció de consulta de notificacions. Per consultar una notificació, heu d'accedir, ja sigui a través de l'accés directe que trobareu al menú lateral esquerre, o bé en l'opció del submenú de notificacions del menú superior, al formulari on s'han d'introduir els criteris de cerca de les notificacions. Si introduïu, per exemple, el NIF del destinatari, trobareu un llistat amb totes les notificacions adreçades a aquest destinatari. També disposeu d'altres criteris de cerca, com per exemple la cerca entre dates, el tipus d'accés o si s'ha enviat també la notificació postal. El llistat de notificacions us informa de l'estat de la notificació. Heu de comprovar que, com a mínim, la notificació estigui dipositada. Si està pendent de registre, vol dir que encara no s'ha dipositat. Altres estats que us podeu trobar són visualitzada, si el ciutadà o la ciutadana ha accedit a la seva carpeta però no ha entrat en la notificació. Acceptada, si s'ha accedit a la notificació, i rebutjada, perquè ha transcorregut el temps d'accés a la notificació i el ciutadà o la ciutadana no hi ha accedit. En aquest llistat també teniu disponible un document de l'evidència del dipòsit de la notificació que podeu adjuntar a la notificació postal, ja que, entre d'altres, us informa del número de registre electrònic de la notificació i del text de la notificació. A continuació, us trobareu en aquest llistat l'accés al detall de la notificació i el justificant electrònic. Si accediu al detall de la notificació, s'obre un formulari amb les dades bàsiques de la notificació, incloent-hi la relació de destinataris, els documents annexos, l'evidència del dipòsit i el justificant electrònic de validesa. Un cop la notificació s'entén practicada, eNotum genera un document electrònic justificant de la pràctica de la notificació. Aquest és un document en format PDF signat amb un segell electrònic d'òrgan i que incorpora com a annexos els fitxers XML signats electrònicament, que justifiquen tant el dipòsit com la pràctica de la notificació.
Finalment, el document PDF us mostrarà les dades bàsiques de la notificació, la data de registre, de dipòsit d'acceptació o del rebuig, així com la referència i el títol de la notificació. En conclusió, aquest justificant és la garantia jurídica que acredita la pràctica de la notificació. Aquest document ha de constar en l'expedient administratiu i cal que es descarregui i es custodiï segons els criteris de gestió documental i arxiu establerts. Un cop hem enviat una notificació a través d'Enotum, el ciutadà o la ciutadana rep a l'adreça electrònica i al mòbil informat en la notificació un missatge que informa que té disponible una notificació electrònica amb un enllaç per accedir-hi.